gràcies. Vull llegir ara la dedicatòria de la Laia. Tot i que els llibres no són miraculosos, a vegades tenen la màgia de fer-nos viatjar ben lluny. Espero que la visita, en aquest cas pel sud d'Irlanda, t'acompanyi en aquests moments. Molta força, Laia. Moltes gràcies, Laia. I ho extenc a tothom que m'estigui escoltant, molta, molta força. Soc la Laia Soler, soc l'autora de La geografia de tu recuerdo i amb aquest llibre participo en la gran iniciativa que ha tingut l'Hospital Clínic per fer arribar llibres, per acostar Sant Jordi d'alguna manera a l'hospital, tant als pacients com als sanitaris i no sanitaris que s'estan deixant la pell en aquests moments de crisi. Moltíssimes gràcies, m'ho llegiré. Provaré ja que el tinc dedicat per ella, provaré de posar-me en contacte i agrair-li de forma personal l'entrega d'aquest llibre i donar-li les gràcies per aquest recolzament, igual que està fent tothom aquests dies a tot el món, perquè ens estan reconeixent la feina que fem dia a dia, que és molt important.